Shekinah parteix d'una aporia jueva, que és una història segons la qual Yahvé era casat amb la Shekinah va pregar-lo que li fes una persona, que li fes un ésser humà, i Yahvé va fer un ésser humà que tenia 2 caps, 4 braços, 4 cames, en fi, 2 cossos, i al final estaven junts i estaven molt incòmodes, i Shekinah va demanar a Yahvé que els separàs, no? Però resulta que un dels dos, Adam, va voler dominar Lilith, i Lilith es va rebel·lar. Això és el principi de tota aquesta història. I d'aquí en surt una peça de teatre que jo diria que bàsicament és una discussió del patriarcat. És una peça de teatre que parteix d'aquesta aporia, però que evidentment parla de temes actuals, parla de circumstàncies actuals i parla del tipus d'humanitat que voldríem en un futur. Mar, si estàs en calma, pau entrar al cos, i quan estàs lligat, tothom et té por. Vivim en un món en què es donava per fet, o molta gent donava per fet, que llibertats aconseguides, drets aconseguits, era una cosa que ja estava feta i ja estava solidificada. Però els esdeveniments d'aquests darrers anys ens duen precisament a veure el contrari, que no hi ha cap llibertat, no hi ha cap dret aconseguit que hàgim de donar per bo, ara que vivim en un estadi pràcticament de lluita cultural planetari, en què els objectius que parteixen de la il·lustració, de la Revolució Americana, la Revolució Francesa, i que d'alguna manera configuren el nostre món actual, estan posats en qüestió d'una manera molt radical. Crec que hi hem de fer front i l'art és un dels camins, una de les eines per fer-hi front.